Som aquí a Cap de Pere, en sou conseller de Turisme i Esports i ens reunim amb l'equip municipal i després també amb l'associació hotelera per xerrar de turisme a Cap de Pere. No? Primer de tot per compartir les preocupacions que vivim en aquesta illa i especialment a Cap de Pere amb el tema turístic i sobretot també que explicar el que ja estem fent des del Consell de Mallorca amb el nostre pla estratègic, que sí que està marcat dins el Pla de Mallorca Reacciona, i veure també quines actuacions o quines preocupacions i quines actuacions estratègiques vol fer el municipi i enquadrar-ho, no? Fer sinergies des del Consell de Mallorca amb el municipi amb el tema turístic. Preocupats, evidentment, per la reobertura, no? La possibilitat de tornar a obrir la temporada l'any que ve, amb l'escenari que tenim des Covid, i sobretot nosaltres el que estem treballant des del Consell de Mallorca és que Mallorca sigui destinació segura, això és el més important, és el que vol fer ser més competitiu, demostrar que una vegada el turista arriba a l'aeroport de Mallorca, tots els protocols, tot l'itinerari, totes les vivències que tinguis turista dins Mallorca són de forma segura i, per tant, ha de poder venir amb tota la tranquil·litat i confiança del món i això és el que ens situarà a ser més competitius dins tot el mercat turístic. Això és el que avui estem treballant amb el municipi i de totes les inquietuds i preocupacions i necessitats que tenen en tema turístic.